Moltes corals segueixen cantant en ple confinament, cadascú des de casa seva, i aconseguint cors virtuals que sonen igual de bé. I l'ambició creix ara amb una iniciativa global que es convoca des del Bages, en aquest cas convoca cantants de tot el món per interpretar junts la cançó In This Together. In This Together Choir és un des de projecte de Bages, la cantant i directora de cant coral Carol Green convocava veus de tot el món per cantar conjuntament una cançó. Fem una crida a cantants de tot arreu, de qualsevol lloc del món, perquè realment amb la tecnologia d'ara és molt fàcil que tots participin. La idea li va venir després de fer una experiència participativa digital amb els membres de les dues corals que dirigeix, Barcelona Soul Choir i Gospelians de Girona. El resultat de posar en comú les veus de tots, cantant des de casa, va ser emocionant. Ara el projecte és més ambiciós, unir veus de tot el món per cantar In This Together, d'Eli Goulding i Stephen Price. Una cançó que ens convida a salvar el planeta junts i que forma part de la banda sonora del documental de Netflix Our Planet. Els participants tenen a l'abast la partitura i la base musical per enregistrar la seva veu i enviar-la a Carol Green. In This Together Choir ja compta amb un bon nombre de participants de diversos països. Aquí de tot hi ha una noia de Xina, d'Argentina, de Canadà, d'Itàlia i molts d'aquí, perquè molta gent ens coneix aquí. I pot cabre tothom. Hi ha aquesta sensació de que som tots el mateix i estem tots units. Esperen més veus fins al 12 d'abril, la data en què els tècnics començaran a ajuntar les veus per crear, aquesta vegada, l'àudio digital d'un cor global.